I nosaltres ens presentem a aquestes eleccions amb l'esperit de ser el nou impuls per Igualada. Un govern, l'actual, que va entrar al govern de la ciutat fa 12 anys prometent noves inversions, que serien el govern més industrialista. Això ha quedat en res perquè no ha vingut cap nova inversió industrial a la ciutat d'Igualada en aquests 12 anys. Ara el govern ja parla d'altres coses. Nosaltres el que volem és tornar a posar l'activitat econòmica sobre de la taula, perquè el context hi acompanya i en tenim una absoluta necessitat. Això vol dir desenvolupament industrial, vol dir que sí i no dir tant que no, i vol dir fer front a aquestes teories del decreixement, perquè quan tu decreixes però la resta del món segueix creixent, tu et quedes fora de joc. És a dir, volem rodar a la roda que fa rodar el món. Per això volem tornar a posar damunt de la taula com una prioritat, no amb falses promeses, sinó amb realitats, l'activitat econòmica a la nostra ciutat. Després, repeteixo, d'un govern que durant 12 anys va entrar amb un discurs que ha anat apagant i la generació d'activitat econòmica no és en aquests moments una prioritat pel govern actual de la ciutat. Nosaltres volem que sigui una prioritat per donar llocs de treball, donar activitat econòmica i donar projectes de vida digna a la gent, perquè si hi ha un bon lloc de treball, hi ha un bon salari, tens feina, després pots accedir a un habitatge més digne, tens una vida amb pots plantejar-te un projecte de vida a llarg termini, per tant és essencial, indispensable que l'activitat econòmica torni a estar al centre de l'acció política a l'Ajuntament d'Igualada.